valencians necessitem una ràdio i televisió pública i en valencià per a difondre la nostra llengua i el nostre esport. Nosaltres signem. Volem una ràdio i televisió públiques al servei de la ciutadania, que promocionen la nostra llengua i cultura, les nostres universitats i la nostra ciència, que informen pluralment i preserven la memòria audiovisual del nostre poble. Nosaltres signem. Volem una ràdio i televisió pública a la nostra llengua per a que difonga el resultat de l'esforç dels nostres creadors. Nosaltres signem. Volem una ràdio i televisió públiques que fomenten l'audiovisual valencià i oferisquen un entreteniment de qualitat. Nosaltres signem. Este país es mereix una ràdio i televisió valenciana i esta llengua per a promoure sectors productius de la comunitat. Nosaltres signem. Per una ràdio i televisió públiques, però públiques de veritat, que siguin una eina per a la ciutadania, per al poble i no per a determinats interessos econòmics i polítics, que siguin una eina per a la nostra llengua tan greument amenaçada, per a la nostra cultura més enllà de censures i prejudicis, perquè defensar una ràdio i televisió públiques és defensar el sistema públic, amb l'educació i la sanitat, davant les retallades i davant els greus atacs als drets socials que estem patint els últims dies. Nosaltres signem.